Els Mossos d'Esquadra van detenir un jove de 23 anys com a presumpte autor de dos delictes de robatori amb força a l'interior d'un domicili i quatre delictes de robatori amb força a l'interior de vehicles. Els fets van ocórrer el passat dimecres, quan els agents van rebre l'avís que al pàrquing del supermercat Bonpreu d'Olot s'estaria produint un robatori amb força a l'interior d'un vehicle. Quan els Mossos van procedir a la identificació, van rebre l'avís que s'havia produït un robatori amb força en un habitatge molt proper al lloc. Davant l'alerta, els agents també van escorcollar el jove i li van trobar pertinences que havien estat robades. Els agents van poder constatar que el jove també hauria estat autor de fins a quatre robatoris a l'interior de diversos vehicles i d'un altre robatori amb força en un domicili d'Olot, ocorregut el dia 21 de juny. El detingut, que té antecedents, va passar a disposició del jutjat en funcions de guàrdia d'Olot, el qual va decretar la seva llibertat amb càrrecs.